Hola, soc Emilio Martí, cineasta, animador i director d'animació, terapeuta, educador, i vos dono la benvinguda oficial a aquest vídeo. Anem a fer una pel·lícula d'animació a l'escola. Anem a començar un procés artístic, investigatiu, per fer una pel·lícula. Per tant, de traslladar un missatge clau. Ja vos dic que aquest procés és experimental i cooperatiu. Col·laboren un muntó d'institucions en aquesta activitat coordinada per la coordinadora d'ONGs de Lleida i en la que participaran també els alumnes de l'Escola Municipal d'Art Leandro Cristòfol per ajudar-vos a Lleida, si vos cal, si vos fa falta, si voleu. Les animacions que fareu se veuran a l'Animac l'any que ve i també a les xarxes socials de la coordinadora d'ONGs. I jo usaré els vostres personatges, les vostres històries, els vostres fons, tot això que aneu trobant en aquesta investigació que serà fer la pel·lícula, per a fer una altra pel·lícula barrejant tot això als carrers de Lleida durant l'Animac del 2022. Com podeu veure, és un procés complex. No sabem quin serà el resultat, però això és important que durant tot aquest procés pugueu gaudir. És important que trobeu plaer en el fet d'aprendre aquesta tècnica nova que és explicar una història amb animació. Perquè aquesta història que aneu a explicar és la vostra història. Anem a explicar amb animació com va ser el bombardeig de Lleida al 1937, com va sofrir la població de la ciutat aquest atac terrible. I aneu a tenir tota la llibertat per a decidir com expliqueu la història, quins plànols useu, quin tipus de personatges, quina emoció voleu ficar-hi a la història, però per tant d'unificar aquest experiment vos anem a donar un parell de consignes. La primera és que volem traslladar el missatge de que això que va passar en Lleida i que considerem passat, però que encara té ferides obertes, és una cosa que continua ocorrent a tot el planeta. Moltes vegades amb bombes i armes fabricades als nostres països. Volem que la vostra pel·lícula, les vostres pel·lícules, la pel·lícula que farem al final barrejant-ho tot, ens faça conèixer i reflexionar sobre la violència que estan sofrint encara escoles de tot el planeta. I l'altra manera en la que volem unificar el conjunt d'històries que aneu a explicar és usant la mateixa tècnica d'animació, que serà la cut-out animation, que és, com diguem en anglès per ser més xulos, animació amb retallables, que és, em sembla, una de les tècniques d'animació entre totes les que n'hi ha moltíssimes, que s'adapta millor a l'escola, perquè és molt econòmica, és relativament senzilla de comprendre, perquè pot adaptar-se a múltiples capacitats i perquè usarem un material, el paper, que és natiu de les escoles, que encara n'hi ha a qualsevol escola i que pot reutilitzar-se. Amb aquesta voluntat d'adaptar-nos a l'escola, hem tractat també de que la producció que feu, dure unes 6 sessions, 8 sessions, sempre dependrà del temps que tingueu i del que voleu usar per a aquesta activitat, que crec pot adaptar-se al currículum de prou assignatures. De totes maneres, jo vos explicaré com treballo jo i com treballem els professionals de l'animació, que normalment seguim 3 fases de la producció: la preproducció, la producció en si mateixa i la postproducció. Però, també això, anem a adaptar-lo per a que siga més fàcil de fer a les vostres classes. Seguim.